Podem dir que és la veu que ha enamorat Catalunya. És la veu de Geri i Ona. I avui ens acompanya amb nosaltres una membre del grup, la Clara. Hola, Clara. Hola. Ei, Clara. Clara, qui sou Geri i Ona? Què és Geri i Ona? Bueno, doncs Geri i Ona és un grup d'Escola Municipal de Música que bàsicament som un cor clàssic, que ens agrada tocar altres temes com bandes sonores o una mica més modern, sense trencar el nostre estil. I bueno, bàsicament és això, un cor de veus blanques, sobretot. I que, bueno, que ens ho passem bé cantant. Molt bé. Molts de nosaltres hem conegut Geri i Ona gràcies a un programa de televisió, l'Oh Happy Day de TV3, on apareixiu que moltes de vosaltres, de les membres de la coral o grup, tocàveu algun instrument. Tu en toques algun d'aquests? Sí, jo com que vaig anar a l'Escola de Música, Municipal de Música, vaig tocar el violoncel durant forces anys i vaig arribar al conservatori també, encara que ara ja no el toco. Ara últimament ara... us hem vist... A la televisió, no només al Happy Day, us hem vist a divendres, a TV3, als matins també vau sortir. Us heu fet mediàtiques, però vosaltres no és pas la vostra... No sou professionals, diguéssim, no, del cant? No, nosaltres som amateurs, vull dir, cantem per diversió, perquè ens agrada, i clar, bueno, això sí que sembla que siguem mediàtiques, però de fet continuem sent les de sempre. Clar. Teniu, podéssiu estudiar, no teniu altres professions, totes plegades? Sí, cadascú té la seva vida estudiant. Jo estudio segon de batxillerat i hi ha gent que fa carreres, que fa màsters, gent que treballa, vull dir, som variades. Molt bé, molt bé. Però notar que el públic, per exemple, el programa d'aquest Do Happy Day et recolza amb aquella aplicació que tenien dels aplaudiments, que éreu quasi les més aplaudides cada programa, això com et fa sentir? Home, molt feliç, sobretot l'altre dia vam veure que Núvol Blanc, les dues, no, Halo i Núvol Blanc, les dues eren les més aplaudides, i sorprèn molt i és una alegria perquè passi el que passi saps que ha agradat molt la teva actuació i és la que més, i això m'agrada molt. I també recordem els quatre membres del jurat, en teníeu un de molt especial que realment era el fan número 1 de Geri i Ona, sí o no? Bueno, sí, en Guille ja ens ho va dir que estava enamorat, sí. Que l'encantava, i nosaltres encantades perquè ajuda molt saber que algú et recolza, que sempre estarà seguint-te i que sempre li agradaràs. Recordem aquella abraçada final, eh? Sí, totes, sí, va ser molt maco perquè crec que necessitàvem suport moral i ell ens va ajudar molt. Segurament, doncs, qui no hagi vist el programa no sabrà com anàveu vestides i com us movíeu, perquè qui hagi vist el programa doncs, se n'haurà adonat, bàsicament, que anàveu com molt vestides de nenes, molt angelicals. Aleshores, voldríem saber, doncs, en Pep i jo, si és real aquesta imatge que donàveu. Bueno, aquesta imatge teníem uns estilistes del programa i una coreògrafa, que bueno, elles ja ens deien el que havíem de fer, el que no. Nosaltres podíem opinar una mica, però bàsicament era la seva opinió. Per tant, si la gent deia que anàvem de nenes, vull dir, nosaltres no ho podíem canviar. Era la seva decisió. Però es considereu així o no? Home, no tan nenes ni tan... tan angelicals, no, eh? Tan angelicals, no. Vull dir, som normals, clar, només que sí. La imatge que ens donàvem ja era molt enfocada a això. En el programa vau poder participar gràcies al programa Sonrises i Làgrimes, per exemple, es van veure en aquell musical. Quines portes us ha obert a l'Oh Happy Day de TV3? Jo crec que ens ha obert portes a molta gent que no ens coneixia i que ens ha conegut perquè abans érem molt Girona i ara tot Catalunya ens ha acabat coneixent i veiem que li agradem i això ens, és un molt ampli el ventall que podem tocar ara. Abans era molt més reduït. Més local. Sí, més reduït. I d'aquests nous fans que teniu ara, potser algun es vol apuntar amb vosaltres. Com ho han de fer? Bueno, doncs no ho hem pensat molt encara, però qualsevol que vulgui venir estem disposats a fer-li una audició, que canti, que veiem les seves aptituds musicals i després ja decidirem, esperem no haver de dir que no a molta gent. Sabria greu, si no. Sí, molt greu. Bé, i sobretot en elles són un cor femení, però tots recordem en Jan, que ha sigut un dels protagonistes de Geri i Ona. El teniu tan mimat, com sembla? Home, és l'únic noi i sí que té un punt de mimat o que el cuidem més, però és una més, ja ho he moltes una, vegades. Ell mateix parlava en femení a vegades, sí, ja feia molta gràcia. Sí, ell diu, estem contentes i així. Molt bé. Aleshores, podríem saber també amb quina peça de les 16 que heu cantat et quedaries durant tot aquest programa del TV3. Jo, per el que va significar Moon River, perquè va ser la primera i era un moment molt important, perquè era la primera actuació, no sabíem com anava tot, i a part ja ens agradava molt la cançó i va ser un gran moment. L'últim dia es vau acomiadar amb un clàssic de l'escoltisme i el guiatge, que tinguem sort de Lluís Llach.
Algunes de vosaltres formeu part d'algun agrupament del nostre bisbat, que sí, Clara? Sí, ja vam fer un vídeo com que ho explicàvem. Jo, per exemple, vaig a Cosa Vista Alegre, que n'hi ha un altre que també hi va. Sí. Després també hi ha gent d'Esplais, de Sant Josep, del Mercadal, gent de, bueno, d'altres llocs, com de Caldes, però moltes som, hem participat a això, en Caus, Esplais, siguem monitores, i aquest món el tenim molt interioritzat. Molt bé, doncs Anna, diem adéu a la Clara, però abans voldríem saber, aquests milers de catalans que us hem seguit aquests dissabtes, on us podrem sentir a partir d'ara? Doncs ara estem començant a decidir concerts i coses, i d'aquí a poc començarem a informar els concerts que tanquem i això en el nostre Facebook. Perfecte. Perquè si anem posant el calendari i tot això. Us seguim doncs per Facebook i per Twitter, cor Geriona. Exacte. Sí. Doncs moltes gràcies, Clara. De vosaltres. Doncs, i a vosaltres us diem que us veiem aviat.